Ara procedirem a explicar breument una introducció sobre la jornada de convivències de segon d'ESO. Concretament, hem entrevistat a dos alumnes de segon C, la Judit Mosquera i Adriana González. Aquestes explicaran l'experiència que van gaudir. Els dies 24 i 25 de març, els alumnes de segon C van participar en una convivència a Llinars del Vallès, compartint l'experiència amb un altre curs del centre, quart d'ESO, és a dir, amb nosaltres, acompanyats pel Germà Manel i la Judit Fuentes, una monitora. Els estudiants van tenir l'oportunitat de desconnectar de la rutina acadèmica i endinsar-se en un espai de reflexió i creixement personal. Durant aquestes jornades es van dur a terme activitats orientades a explorar com se sentien, a conèixer millor els seus companys i a fomentar una convivència més empàtica i respectuosa. Per a molts, com a la Judit Mosquera i a l'Adriana González, les dues alumnes a les quals les hem entrevistat, no era el seu primer cop en una convivència, però ho van passar tan bé que ho tornarien a repetir 100%. Aquí la nostra entrevista. Quina és la teva activitat preferida i per què? La meva activitat preferida va ser quan ens vam posar tots junts en Rotllana i ens vam conèixer una mica entre tots, ens vam fer preguntes i va ser una activitat que em va agradar molt, ja que vaig poder conèixer i parlar amb persones que mai havia pogut parlar i va ser una estona molt divertida. Sabem que m'agrada no feu gaires activitats i quina és la que no t'esperaves? No m'esperava una que vam fer que ens vam estirar com a un lloc i vam estar una hora reflexionant amb els ulls tancats i pensant en coses que mai havíem pensat i va ser molt improvisada però va estar molt xula. Quin és aquest objectiu que els professors cercaven? Jo crec que l'objectiu que buscaven era que ens coneguéssim entre tots i que crear més vincles, ja que quan estem a l'escola al cap i a la fi no coneixes tant a la gent i a les convivències es tracta d'això, de parlar amb tothom i poder conèixer a les persones bé. Has connectat més amb els companys, amb tu mateixa o amb la natura? Més amb els companys, ja que he tingut l'oportunitat de conèixer més a les persones que no coneixia. Has après alguna cosa nova? He après a relacionar-me més amb tothom, a conèixer més a mi mateixa, ja que hem fet moltes activitats de reflexió i això és una cosa que m'ha agradat molt i de les convivències. Has canviat la teva relació amb algú? Sí, perquè a l'hora de les habitacions he anat amb persones que no coneixia i he pogut connectar més amb elles i passar-m'ho bé. Si haguéssiu de puntuar aquesta experiència de l'1 al 10, quina puntuació li posaríeu? Jo li posaria un 8 perquè he gaudit molt de les convivències i m'he passat molt bé. Jo li posaria també un 8, ja que ha sigut una experiència que m'ho he passat molt bé i tinc molt bons records, però hi haurien coses que jo milloraria pel següent any. Què creieu que s'hauria de millorar per a la propera convivència? Jo milloraria tindre més temps a les habitacions, ja que no vam tindre molt, i hauria estat bé poder haver compartit més temps amb les companyes de l'habitació. Jo penso el mateix, que també m'agradaria haver fet més activitats amb tots, perquè són moments en els que parles amb tots i pots conèixer-los més, i també més temps a les habitacions. Aniríeu a les properes convivències i per què? Jo sí que aniria perquè són 2 dies en els que m'ho passo molt bé i desconnecto de tots els estudis. Jo també sí que tornaria a anar perquè, com ha dit la meva companya, són dies que desconnectes de tot i que t'ho passes molt bé amb les teves amigues i treus molt bons records. I per últim, quina és la vostra experiència d'aquesta convivència? Jo m'emporto molts bons records i hi ha gent nova que he conegut. Jo també m'emporto molts bons records de noves amistats que he fet i m'ha agradat molt, ja que he pogut conèixer i connectar amb persones que mai ho havia fet i tinc molt bons records de les convivències. Perfecte. Han informat dues Ziad, Zainab Dari i jo, Sara Harrak, des de Maristes Baidemia, Mataró.